No fan res, completament res. El que ha canviat dels boscos que abans, quan ho fèiem les persones humanes amb les mans i amb les eines, els boscos estaven nets, perquè s'aprofitava tot el del bosc. Llavors es podies anar tranquil·lament amb el ramat a pasturar i el sotabosc sempre era net, perquè les ovelles podien passar. Avui, deu fer, no sé si 10 anys o 8, que va fer una nevada molt forta, varen caure un piló d'arbres, de pins que ja eren secs, mig morts, i ara el bestiar no pot anar a pasturar allà. Això, les pinedes aquestes que tenim aquí, són quasi totes particulars, són petites parcel·les, i els propietaris això no tenen medis per fer-ho netejar. Avui els humans no ho volem fer-ho, aquestes coses, s'ha de fer amb màquines, hi ha màquines per fer això, no fa falta que ho fem els humans. Però un que tingui una hectàrea, mitja hectàrea, no li és rentable anar a buscar una màquina per netejar el bosc. En canvi, si l'administració anés a tots els propietaris de les finques colindants, els demanés permís per netejar-ho o obligar-los a netejar-ho ells, el 90 o el 99% dirien que l'administració ho netegés. Llavors, per fer venir una màquina d'aquestes que fan viruta per netejar els boscos, sortiria quasi a cost zero. I seria bo, perquè jo estic perdent les ovelles mig del bosc. Està ple de llenya i estic a un quilòmetre lluny i sento una ovella ve cap aquí, l'altra ve cap allà. No puc anar-hi. Si no m'ajuden, jo no puc. Jo estic disposat a col·laborar, però a col·laborar amb col·laboració, que també l'administració hi posa una mica de la seva part.